Alumnes de l'escola Al Vapor escolten atentament les explicacions de les responsables de l'hort urbà Plantem-nos. Participa en el projecte de l'ADENC Fem més viva la Plana del Vallès, en la que s'anima nens i nenes a millorar l'entorn urbà més proper. I prenen part 4 centres educatius més de Terrassa i Sabadell. En aquest cas, Al Vapor vol instal·lar unes jardineres al pati de l'escola i mitjançant sessions a l'hort i a l'aula investigaran i triaran quines plantes són les més adequades per plantar. A mi m'ha cridat l'atenció això de les pells de les patates. Pues fan com la terra perquè estigui com més fresca. Doncs els tipus de plantes que hi ha aquí, el compost i per després anar a plantar-ho a l'escola. Sí, la biodiversitat és molt important i a les ciutats molts cops no, el ciment se'ns menja i la idea és poder crear, és dir, no només protegir els espais verds que tenim, que sempre des de l'ADENC ja remarquem que és superimportant, sinó doncs, també fer les ciutats més vivibles. Els alumnes han pogut remenar entre calçots, enciams i llegums. Són les plantes que s'adapten millor a la sequera, són més resilients i necessiten menys aigua. Tot i així, l'escola Al Vapor ha engegat una iniciativa per aprofitar l'aigua sobrant del menjador per a regar. Doncs el que es fa és un reaprofitament de les gerres d'aigua que fan servir els alumnes de menjador. Llavors, tot el que sobra ho reutilitzem per regar totes les petites jardineres que tenim i on hem plantat. El que està clar és que aquest any no és el millor per a plantar tomaqueres. Segurament que amb aquests nens al col·legi t'han de fer coses molt senzilletes, que a la vegada siguin una mica vistoses perquè els entusiasmin i endavant. Vull dir, el que segur que no plantarà, que el que va molt bé i fa molta il·lusió són els tomàquets, això segurament que ja els hi direm que no d'entrada.